imatge més... La desafecció política és un mite, és una desafecció per d'altres problemes i moltes coses. Imagina't només per un moment que no haguéssim tingut l'agenda política, tots aquests esforços per aconseguir una cohesió social que només algun partit com el nostre és capaç de fer-ho. I això és per combatre la desafecció. La desafecció política és un mite que està en una franja de població molt desencantada, en una edat probablement complicada, però jo crec que la gent sap valorar totes les qüestions que s'ha fet i és aquests moments en què s'ha de recordar que aquesta situació va d'aquesta forma. Penseu per un moment que si no s'haguessin fet tots aquests esforços en el camp de la salut, en el camp social, en el camp de l'educació, com una societat com la nostra podria afrontar una crisi que hem patit per no saber d'alguna forma conduir el model econòmic cap a una situació diferent de la que estava. És a dir, jo crec que això és un actiu i hem d'aconseguir no la desafecció política, sinó que d'alguna forma la gent, tots, poguessin valorar quines opcions hi ha per poder tirar endavant. Una liberal conservadora que li importa molt poc com vagi el futur en aquests camps, i una, com la nostra, que el que intenta és que en un futur complicat la gent puguin tindre uns serveis de protecció de salut i socials a l'alçada de qualsevol país europeu. Sí que